Hola a tothom, jo sóc la Laura. La proposta que us presento avui és relacionada amb la lectoescriptura. És una proposta que, adaptada, us pot servir per diferents edats. Bàsicament el que necessitem és un rotlle de paper de cuina o de vàter i un globus. Aquesta proposta es diu una aventura explosiva. Us ho explico. Aquesta activitat conté una prèvia de plàstica que consisteix en decorar el rotlle, o sigui, pintar-lo, decorar-lo i enganxar-li el globus d'aquesta manera, perquè el que volem és aconseguir aquest efecte. D'acord? Els secrets que ens hem guardat entre nits improvisant. Una vegada tenim les frases amb les que volem treballar, es tracta de les retallem i les anem segmentant. Per exemple, aquesta de la rateta escombra l'escaleta, doncs la separo, i la posaria dins del rotlle, d'acord? Segons la dificultat, doncs puc barrejar-hi diferents frases a dins perquè ells tinguin més dificultat a l'hora de construir, o també el que puc fer, per facilitar-los o no, depèn de l'edat, és fer les frases en diferents colors, així ells distingeixen que cada frase és d'una aventura diferent, d'acord? Som-hi! Un cop ja tenim la frase o frases dins el tub, només ens faltaria fer-lo explotar i llavors sí que els nens i nenes fessin la composició de la frase. La poden copiar, la poden representar, la poden llegir, per tant, és una feina, penso que motivadora i que ens pot servir per diferents àmbits. Digue'm tu què és el que vols.